Molt bona tarda, benvinguts de nou en aquest acte. Que aquest acte, el nom comú és economia, però a part d'economia és també sèniors, que és el que som la majoria dels que estem aquí i dels que esteu també veient-nos o també escoltant-nos en directe. És economia perquè aquí ens reunim tres entitats que volem parlar d'economia, volem parlar d'economia seriosament, no amb una tertúlia, sinó volem parlar d'economia de forma clara i acadèmica, podríem dir, o almenys, per dir-ho d'una altra manera, rigorosa. I són aquestes tres entitats, són el Col·legi d'Economistes de Catalunya, aquí representat per la Maite Soler-Cera, presidenta de la Comissió d'Economia Social. També hi ha el Centre d'Estudis Econòmics i Socials, que aquí a la taula hi ha el seu president, el Lluís Alegre i Selva, i Selga, i la Societat Catalana d'Economia, que tinc jo l'honor de representar. També hi ha aquí la persona que ha conduït i ha estimulat la celebració d'aquest acte, l'Isabel Sierra, que és membre del Centre d'Estudis Econòmics i Socials. I al meu costat també hi ha el ponent, que després ens parlarà d'aspectes demogràfics relacionats amb l'economia. Doncs aquest és un acte important per nosaltres, perquè reuneix aquestes tres institucions o aquestes tres entitats que col·laboren amb aquest tema. Per la Societat Catalana d'Economia, que jo represento, és un honor i és un plaer acollir aquí, en nom de l'Institut d'Estudis Catalans, a les persones que ens acompanyen. I sense més, passo la paraula al president del Centre d'Estudis Econòmics i Socials, que ens en parlarà una mica més en concret. Lluís, tens la paraula. Molt bé, moltes gràcies. Benvinguts tots els que estan aquí presents i d'una manera també molt cordial els que online des de casa ens segueixen. Val a dir que estem molt satisfets de donar un pas més amb un conjunt de sessions de treball que precisament ara fa un any es varen celebrar, parlant una mica del pilar de la societat, que és la gent. El Centre d'Estudis Econòmics i Socials té com principal objectiu mirar de debatre en un sentit no només de diagnòstic, sinó també de proposicions concretes, perquè qui ho vulgui escoltar les pugui aplicar. Som, evidentment, coneixedors de les nostres limitacions i, per tant, parlar d'aquests temes tan importants ens sentim una mica una gota d'aigua. Però no per això callem, sinó tot el contrari. Volem posar propostes sobre la taula, ben debatudes, com després a continuació parlarem, no? A fi efecte de que davant d'un moment de preocupació, davant d'un moment, també per què no dir-ho, d'incerteses, perquè temps enrere, quan els problemes, diríem, eren més d'ordinària administració, doncs més o menys hi havia precedents de què s'havia fet, com estàvem, i una mica els canvis que en aquest moment s'estan produint d'una manera tan ràpida eren d'una manera més lenta. I, per tant, inclús podies preveure una mica el que passarà. Bé, ens passa el de sempre, que de tant en tant ens trobem davant d'uns problemes importants, d'uns problemes en què sembla que trontolli tot, i davant d'això pot haver-hi o bé el pessimisme o bé el dir la vida fa molts anys que roda. Sempre hi han hagut problemes més greus o no tan greus, però si hi ha hagut voluntat de vèncer entre uns i altres, ens anirem endavant. Jo recordo, precisament fa un segle, l'Stefan Zweig, què ens deia davant d'uns moments també d'uns canvis brutals? Ens trobem en uns moments que encara dura l'ovell i el nou no ha acabat de néixer. I penso que en aquests moments, al cap d'un segle, ens trobem també amb uns plantejaments d'aquesta radicalitat. No fa massa, però ja fa 22 anys,
vam viure el canvi de segle, i tots satisfets. I ho vam encarar amb una certa, penso jo, prepotència. Dèiem, hi ha problemes greus, de tot tipus, però tenim capacitat per vèncer i pràcticament fer el que ens proposem. Però hem vist que els canvis que últimament ens han sacsejat, em remunto a aquest principi de segle que sembla ahir, però que ja pràcticament ens n'hem menjat un 20%, per tant, poca broma, que no podem perdre temps amb la mesura que puguem, vèiem que la societat canviava i molt radicalment. Tot. L'estructura familiar. Temes, a més, alguns molt positius. L'emancipació dels joves. La incorporació de la dona a una plena línia de treball necessari, important, però que s'ha viscut en poc temps. Canvis socials. Canvis de tipus tecnològic. Fa un temps semblava que teníem unes estructures que podien anar fent. Si em permeten una petita, diríem, vivència personal, no em considero una persona massa vetusta, però quan vaig començar a treballar, vaig estudiar econòmiques, al final de la carrera, per necessitats del moment, i a més que penso que em van ser molt positives, vaig començar a treballar, i vaig començar a treballar precisament a prop d'aquí, a Gavà. Doncs bé, recordo perfectament que en aquella indústria que hi tenia la fàbrica i les oficines, quan estàvem al despatx a Gavà, per parlar en Barcelona, havíem de demanar conferència. I normalment, quan volíem parlar o amb el banc o amb un proveïdor o un client, senyoreta, tal número, hi ha demora. Bueno, doncs, quan pugui em truca. I això fa poc temps, poc temps. Un noiet diria és la prehistòria, però 50 anys, 60 anys, que és el del temps que em refereixo, bueno, canvis tecnològics importants. Importants perquè hem vist que es pot fer molt més amb eficàcia i dic malauradament amb menys gent, perquè el que és positiu normalment també comporta a vegades haver d'encarar circumstàncies difícils. No? Per tant, canvis socials, canvis tecnològics, tot el tema de que en aquests moments semblava doncs, que el món era el món, inclús amb una certa, diríem, orgull, dèiem, el nostre món és el món, per tant, la globalització, la intercomunicació de cantó a cantó, gairebé, inclús alguns ja deien, la conquista de l'espai, cap a Marte. Bueno, i ho hem vist, com en aquest moment. Bé, per tant, temes importants. Prepotència, ho lograrem tot. I quan encara això no ho teníem resolt, el tema de la Covid, en la qual ens clava una altra sacsejada forta en l'àmbit de la salut, en l'àmbit de l'economia, també en l'àmbit de les relacions socials. Qui ens havia de dir fa 20 anys, al començament de segle, que ens canviaríem de cera, que hi havia gent que es canviava de cera per no creuar-se amb una persona perquè el millor portava quan semblava que tots ja formàvem una unitat. No? Per tant, aquests temes són greus. Això de retruc penso que també ens ha sacsejat des d'un punt de vista psicològic. I quan ja semblava que això ho començàvem a tenir encarat, la crudesa de la guerra a casa nostra, a Europa, que també produeix una situació en la qual dèiem Déu-n'hi-do. Per tant, han sigut tres onades fortes. Qui ho tirarà endavant, això? Les persones. I d'aquí la implicació del Centre d'Estudis Econòmics i Social amb tot el que sigui poder debatre, contrastar i a mirar de donar confiança per actuar sabent que no poder, no, seria molt incorrecte dir que això s'arreglarà. Això s'arreglarà treballant i amb dificultats, no? Bé, davant d'aquest tema, les persones pensem que és la base de lo que som. No? I per tant, d'aquí la importància de veure que aquestes persones actuïn i actuïn responsablement, amb llibertat i amb solidaritat.
no és allò de qui pugui que tiri endavant i el que no, doncs, que busqui l'ocasió. Hem de procurar que hi hagi una implicació de totes les persones en aquest aspecte, responsabilitat i solidaritat. Per tant, el que avanci algú en solitari no és un plantejament que nosaltres creguem que sigui adequat. Hi ha una dita que diuen que és africana, que diu, si vols anar ràpid, ve sol. Si vols anar lluny, ves acompanyat. I amb aquest plantejament és en el que pensem que anar-hi acompanyat és el que estem propiciant i ho veiem, tres institucions, dos molt importants de Catalunya, el Col·legi d'Economistes, la Societat Catalana d'Economia, el FES modestament amb aquesta voluntat, és el que procurem el plantejar, estimular la responsabilitat de la gent perquè actuï. No? I llavors anem a lo de ara fa un any. Durant un conjunt de sessions es va debatre sobre la societat, la demografia, després ens en parlarà en Pau més extensament, naturalment, però nosaltres el que vèiem era que era molt important i convenient el que en aquests plantejaments miréssim de que aquests temes, si els ha de resoldre la gent, hem de conèixer la societat, per tant, hem de conèixer els plantejaments de com es conforma aquesta societat, no? I que davant d'un repte greu i important, tots hi hem de posar l'esquena. No? Gent jove i gent gran. Homes i dones. Gent del món rural i gent del món urbà. Els que tenen feina i els que lluiten per tenir-ne. Entre uns i altres hem de procurar que tothom tingui el seu espai de cooperació en aquesta lluita. I aleshores vèiem que des del punt de vista de entranyant el tema més concret, i no m'allargaré més perquè no és aquí, no sóc jo qui m'he d'allargar, veiem que el plantejament d'aquesta cooperació entre gent jove i gent gran es havia de veure no des d'un punt de vista de com atenem a la gent gran, que també, naturalment. Els joves comencen i, per tant, se'ls ha de facilitar que tinguin totes les capacitats de preparació, de formació i de possibilitats. La gent gran normalment entren en una etapa en la que durant molt temps han donat tot el que tenien de si i pensàvem, i pensem, o penso jo en particular, però em sembla que amb això represento bastant el sentiment d'un grup de gent, que no es tracta de tractar la gent gran com les classes passives i que cada dos per tres que si hi ha diners per les pensions hem de posar tot el que puguem, no? I per tant hem de començar a veure que la gent gran, per un cantó, evidentment necessiten unes circumstàncies d'acord amb les seves possibilitats, com la necessiten la gent jove i els que acaben de néixer i els que, i els que ja porten anys de treball i estan amb l'edat, diríem, plena de les seves possibilitats. No? Però que també són demandadors d'una sèrie de serveis. I tampoc pensem que el PIB sigui la mesura més clara per mesurar l'estat de salut d'una societat. També s'ha parlat molt de la importància de que no només del PIB econòmic, sinó de la satisfacció de la gent. I per tant, a vegades també volem una mica d'un punt de vista, i l'altre dia en una reunió de junta i el company Eduard manifestava, em sembla que eres tu, no?, que voler resoldre-ho tot a base de qüestions economètriques ens ajuden però que no resolen, perquè la vida és molt més rica, no? Bé, doncs en aquesta situació veiem que la gent gran no només necessita, sinó que també aporta. I llavors fer un plantejament en el que en uns moments de dificultat tots hem de portar el que puguem. Uns des d'un punt de vista i els altres cada un des de les seves possibilitats. Això és el que ens ha portat doncs, a que si volem donar un pas endavant, tot el que sigui un millor coneixement del perfil demogràfic de la nostra societat, ens ha de permetre el poder emplaçar tothom a donar tot el que pugui de si. Per tant, gràcies a vostès, els que estan aquí presents, gràcies als que ens segueixen des de online, gràcies també, Pau, per el que al llarg de la teva ponència ens obriràs un millor coneixement de del que tenim perquè així puguem veure més què podem aportar
per fer un món que creixi amb valors, amb estabilitat, amb responsabilitat i amb solidaritat. Gràcies. Moltes gràcies, Lluís. Una molt bona introducció al tema. Passem-li la paraula a l'altra entitat també que organitzadora d'aquest acte, la representant del Col·legi d'Economistes de Catalunya, la Maite Soler-Cera, que és la presidenta de la Comissió d'Economia Social del Col·legi. Maite, endavant. Moltes gràcies. A veure, en primer, gràcies a les institucions que ens acullen, no? A l'Institut d'Estudis Catalans, a la Societat Catalana d'Economia i als dos que representem aquí, dos institucions que han col·laborat amb aquest tema i amb aquest informe, l'Institut d'Estudis Econòmics i Socials i el Col·legi d'Economistes. I gràcies als que heu tingut en un dia tan horrorós a Barcelona la voluntat de vindre a escoltar-nos presencialment o a connectar-vos amb streaming. Bé, això ens va arribar al Col·legi d'Economistes a través de l'Anton Gasol, que donava, diguem-ne, no la casualitat, sinó la conjuntura, de que en aquell moment era el degà del Col·legi d'Economistes i alhora era un membre de la Junta del Centre d'Estudis Econòmics i Socials. I com bé deia el seu president, el Lluís Alegre, doncs el centre tenia aquesta inquietud d'estudiar, com és la seva feina, d'analitzar la situació dels sèniors a l'economia, de veure com s'estava produint aquests canvis, que després ens explicaran molt millor, demogràfics, i com aquests canvis demogràfics incidien en l'economia o podien incidir. I bueno, a mi em va arribar això a través de l'Anton Gasol, que va dir que el Col·legi d'Economistes volia implicar-se en això perquè ho veia com un tema molt important. Sempre ho dic, jo vaig pensar, bueno, no és el meu tema massa això, no ho sé, no m'ho havia plantejat mai. I va veure, bueno, comença a informar-se, parlo amb la Isabel, que era la persona que bueno, liderava aquest tema des del CES, i de cop i volta veig que a Catalunya el 24% de la població de més de 65 anys, dones, o sigui, el 24% de les dones tenen més de 65 anys, i em sembla que és el 21 o el 22 dels homes. A partir d'aquí vaig pensar que aquest tema era un gran tema. Era un gran tema per la societat, era un gran tema pel país, i era un gran tema econòmic, que és la nostra parcel·la, a analitzar, a estudiar, a fer propostes i a tindre resultats. A partir d'aquí, com ja se us ha dit, vam, des de fa un any, justament ara, es va primer obrir amb una conferència, en aquell moment, tot amb streaming, perquè tot online, perquè encara estàvem amb la maleïda pandèmia, i es va obrir aquest seminari que vam estructurar en 5 grups de treball, i que aquests 5 grups de treball, perquè s'entressin en temes específics de la relació dels sèniors amb l'economia, aquests 5 grups de treball tenien un coordinador i estaven formats cadascun d'ells per 5, per 6, per 8 experts. Experts, persones que participaven en nom d'institucions, acadèmics, etc. Això donava un total d'unes 40, 40 i alguna de persones o institucions que van estar treballant des d'aquest mes d'abril fins al mes de novembre, finals de novembre de l'any 21. Que vam produir un informe que vam presentar a finals de novembre en una jornada al Col·legi d'Economistes, una jornada que ja va ser mixta, presencial i online, i que vam pretendre resumir l'informe que s'havia produït, analitzar els resultats i, sobretot, el més important, elaborar propostes que adreçar a la societat. En tot aquest temps, jo personalment, el que m'he donat compte és que aquest és un tema
diguéssim, de primera línia. És un tema que cada dia, amb el grup que tenim del grup dels sèniors a l'economia, trobem un article, trobem un llibre, trobem un programa d'entreteniment que es fixa en aquest tema. I si ja anem a llegir, doncs trobem informes de la ONU, informes de la Unió Europea, que parlen doncs, d'economia i sèniors. La silver economy s'ha convertit en un terme ja utilitzat en la major part dels informes econòmics que es lliberen tant si es parla de mercats, com si es parla de demografia, com si es parla de sociologia. Us deia que la importància del tema és molt gran i que el que voldríem, penso que ho dic en funció de les institucions implicades, és continuar amb aquest tema. Pensem que no solament hem arribat fins aquí, sinó que molts dels aspectes d'aquest informe tenen un gran recorregut. Recorregut per treballar-los i per obtindre uns resultats que presentar per canviar la situació. Jo, no sé, potser per deformació us donaré unes quantes dades, no? Es calcula que l'any 2060 el 33% de la població dels països desenvolupats tindrà més de 65 anys. La inversió de la piràmide demogràfica, que suposo us explicarà el company, es dona, evidentment, per la disminució de la natalitat i l'allargament de la vida. Per tant, l'envelliment és un repte, no un repte actual, sinó un repte que va a més, que cada vegada serà més gran. És un repte, però és una oportunitat. I és una oportunitat, econòmicament parlant, tant de creixement, de creació d'ocupació i d'alguna manera i de major qualitat de vida. Això, us deia que vam fer 5 grups, perquè tot això té molts aspectes diferents. Per exemple, el món del treball. La discussió aquesta de quina és l'edat de jubilació, és una discussió que jo crec està basada en temps passats. No es pot tractar igual, evidentment, totes les professions, no? Cada professió té el seu, entre cometes, límit, no? No és el mateix un senyor que baixa una mina o que està dalt d'un andami que un catedràtic d'universitat. No és el mateix. Llavors, calcular la jubilació com el final de la vida activa i intentar, a més, que aquesta jubilació sigui pagada per l'Estat en tots els casos i sigui només en temes de pensions i... jo crec que és un error. La vida s'ha allargat molts anys i se n'allargarà més. Les persones dels 65 anys tenen una capacitat igual que els 60, a vegades millor, i no tenen per què, amb la major part de les professions, deixar de ser talent, deixar de portar talent, deixar de portar coneixement. Per tant, la consideració que moltes empreses, també amb l'informe dels sèniors a l'economia, hem tingut a l'ASPIME, a la Fundació PIMEC, hem tingut persones del món del treball que hi han col·laborat i tothom ha arribat al punt de dir que les empreses, quan una persona de dins de l'empresa arriba al 55, hi ha qui diu el 55, hi ha qui diu el 60, aquestes persones ja no compten per l'empresa. És evident, el que s'ha dit sempre, no? Costa més barat un noi de 25 anys o dos nois de 25 anys que un de 60. I ja no tenen consideració del que aquesta expertise i talent pot aportar per aquella empresa. No el formen, no, amb les noves tecnologies, amb els nous canvis de l'empresa, amb les noves línies, sinó que ja intenten que se'n vagi. Això comporta que un dels també estudis que això s'ha fet al Col·legi d'Economistes és que tot aquest volum de gent que es jubila prematurament, avançadament, entre els 55, a partir dels 55 anys en molts casos, com a persones normals, no es dediquen a estar a casa seva mirant la televisió. Molts d'ells es munten o intenten continuar treballant com a autònoms. Això significa, com tots sabeu, que tenen que no cobrar jubilació,
Si els hi han fet algun arreglo d'aquests que es fan les empreses, doncs també deixar-lo, en el moment que cotitzi a la Seguretat Social, i es munten com a autònoms. Això té un fracàs elevadíssim, perquè normalment doncs, bueno, no estan al mercat, costa moltíssim. I, per tant, s'aboca a una frustració molt gran. La paraula d'allò, si jo he fet tot això tota la meva vida, i jo estic perfectament, per què no puc continuar fent-ho? O sigui, tot el món del treball tindria que repensar-se tant amb el sistema de la jubilació activa com amb, amb la contribució a la hisenda de les cotitzacions i de les pensions en general. Tot el món aquest es té que repensar. I es té que repensar perquè hi ha moltíssima gent i no podem, com abans es deia, parlar només de que gent gran, que és gent que és dependent, que està malalta, que busca residència... Bueno, això, hi ha un model que ja parla de que a partir dels 65 anys s'ha de parlar d'etapes i que s'ha de fer estudis específics de cada etapa, perquè no pots posar en el mateix sac una persona de 65 anys que una de 90. No té el mateix. Bueno, m'he allargat massa, no volia... Un altre tema dels grups que es van analitzar va ser el tema del voluntariat, que la gent que no es posa com a autònom o que no busca, què fa? Fa voluntariat. Nosaltres, per exemple, al món econòmic tenim el SECOT, no? Que són economistes que es dediquen a ajudar emprenedors a muntar l'empresa. És una institució que té 40 o 50 anys i que funciona a tot Espanya, una institució molt establerta. Hi ha un altre tipus de voluntariat, que són persones jubilades, i com es contempla, el primer que voldríem al Col·legi d'Economistes és valorar quin valor econòmic té això. És molt. Moltíssim. El primer, intentar valorar-lo. Amb les entitats que es dediquen al voluntariat, que també han participat en l'informe, amb Creu Roja, Càritas, etc. I després, com tractem el voluntariat? L'incentivem o el penalitzem? Perquè quan una persona és del SECOT i dedica 8 hores a fer una tasca d'ajudar a un emprenedor, no té cap rebaixa fiscal. I perquè si dones un donatiu a la Creu Roja sí que la tens. Tot és voluntariat, no? Jo el que estic fent és obrint orelles, no? Obrint temes. El tema del voluntariat. Va ser un altre grup que es va ocupar d'això. Un altre dels grups va dedicar-se a l'edatisme, una paraula nova, relativament nova, en català edatisme, en castellà edadismo, que és la seva definició és la discriminació per l'edat. Jo crec que això ja no cal que ens ho expliquem perquè aquí tots tenim una edat, no? I no cal que ens ho expliquem. Però, per exemple, els mitjans de comunicació, ja dèiem a l'empresa, però també a la imatge, no? El tema de la imatge, que és el tema fonamental, per exemple, per discriminar, en aquest cas, més a les dones que als homes per l'edat, la discriminació per l'edat en tots els conceptes. Això porta moltes vegades a tractar la gent gran amb infantilisme, a tractar la gent gran sempre com si fos un malalt o com si ja fos un passiu, no? Que ja s'acabó. Ara, a partir d'ara, s'ha acabat. No? Això és un altre dels grups que va estar treballant molt el tema aquest lligat al món del treball, lligat al món de la imatge, etc. Un altre dels grups importants va ser el tema del consum. I aquí us voldria explicar lo del mercat de la Silver Economy a Japó, que em va deixar bastant, bueno, bastant sorpresa, perquè resulta que el Japó, que és el país del món que té més gent gran, evidentment, ja tenen un mercat propi, les persones de més 65 anys. Ja no entren dintre del mercat global ni del consum ni de la, diguéssim, de la producció, sinó que s'analitza sempre amb factors diferents, perquè està clar que no consumeix el mateix un noi de 20 anys que una persona, que un home de 65 o de 70. I dintre del consum, doncs, tenim l'habitatge, tenim l'oci, tenim la cultura, tota una sèrie d'aspectes que són molt importants per la gent d'aquest segment i que tenen unes característiques i unes connotacions específiques.
Hi ha molts estudis que diuen, per exemple, que em sembla que tinc les xifres, però no us vull avorrir, el 60%, a més avui, aquelles coses que passen, ho he sentit a una televisió, i em sembla que també estava a La Vanguardia ahir o avui. Resulta que els més grans de 55, en aquest cas, de 55 anys, realitzen el 60% del consum a Espanya. Bé, senyors economistes, pensem-ho, no? Pensem-ho, què hem de fer amb això? Perquè, esclar, és un consum concret, no és un altre. Doncs aquest mercat del Japó funciona perfectament, té connotacions a banda i està dedicat exclusivament a temes de gent de consum, habitatge, oci, etc., de gent gran. Bé, jo simplement us volia explicar tot això perquè veieu que aquest tema té molt recorregut, que hem intentat fer una, jo diria, una primera feina, no? una primera introducció, i que per part del Col·legi d'Economistes, a qui represento, el que intentarem és continuar amb aquest tema, fer propostes a les institucions i intentar, si les institucions estan d'acord, liderar una mica un tema que crec que pot donar molta qualitat de vida a aquest segment, però que alhora és molt important per l'economia del país i per la qualitat de vida de tots. Gràcies. Moltes gràcies, Maite. Ja has fet també un pas més amb la introducció del tema i ara doncs el que volem tots és escoltar ja en Pau Miret, del Centre d'Estudis Demogràfics, lligat a la Universitat, a l'Autònoma de Barcelona. Exacte, i crec que ell ens farà la ponència principal d'aquest acte en projecció d'una sèrie de diapositives que anirà explicant. Pau, moltíssimes gràcies per la teva amabilitat de venir aquí a il·lustrar-nos i ensenyar-nos coses que segurament no sabem, però que volem aprendre. Vull fer una petita observació, molt personal. No m'agrada l'expressió de gent gran. No, som persones. I per tant crec que hauríem de lluitar perquè a tots els estaments, en lloc de parlar de la gent gran, que sona a un col·lectiu gran, això sí, amb edat i amb número, però que aquest col·lectiu està composat per persones. Persones físiques, persones amb tots els seus drets i els seus deures. I per tant jo lluitaria perquè des d'ara, si poguéssim, en lloc de parlar de gent gran, també podem dir senyors, això és evident, però que parléssim de persones grans. Crec que seria un avançament amb una consideració en aquest col·lectiu que, com deia també abans en Lluís Alegre, no és un col·lectiu que només demani pensions i que demani tracte social i tracte sanitari, etc., sinó que són persones actives, disposades a col·laborar, això també, però, disculpeu-me, voldria no fer una esmena, sinó simplement una crida a que aprenguem a dir persones grans al col·lectiu aquest que s'anomena gent gran. Però bé, per parlar-nos d'aquest col·lectiu, sí que dono la paraula a en Pau Miret, moltes gràcies i endavant. Moltíssimes gràcies primer a l'Institut i a les comissions per haver-me convidat en aquest acte, molt agraït. Jo sóc d'alguna manera complementari a les dues presentacions que hem tingut, a les dues presentacions que hem tingut actualment, que hem tingut ara, perquè sóc del Centre d'Estudis Demogràfics, o sigui que li faltaria al Centre d'Estudis Socials i Econòmics, la part de demografia, el Centre d'Estudis Demogràfics, és una manera complementària, i vaig a parlar fonamentalment, el que em van demanar a mi és que fes una mica de marc de com està la demografia a Catalunya. Aquí han sortit molts temes que després, si algú està interessat, podem parlar dels processos, i concretament com ha sortit el Japó. Hi ha dues coses que Catalunya comparteix amb el Japó, demogràficament parlant, no parlo ja ara de l'economia. La primera,
demogràficament parlant, és de tenir una de les tasses de fecunditat més baixes del món. Ho compartim amb Japó. I l'altra, la major esperança de vida, una de les majors esperances de vida del món. Són dues coses que estan amb la societat japonesa també present. Hi ha una que no compartim, que és el de la migració, perquè en el cas del Japó tenen les fronteres absolutament tancades, tenen un flux migratori mínim, i en el cas de Catalunya pues, tothom sap perfectament que sempre hem estat un país migratori, immigratori, fins fa quatre dies, immigratori, ja sigui del sud d'Espanya, Andalusia, Múrcia, o ara amb la migració internacional, però sempre hi ha aquest component migratori tan important. Aleshores, jo vaig a fer aquestes fotografies, que probablement moltes d'elles ja els hi sonen, però per posar aquest marc de la demografia. Si em poden posar... Perfecte. Doncs molt bé, la meva part d'aquesta d'envelliment demogràfic i economia sènior, ja han sortit els dos conceptes que són més importants aquí també, com són la silver economy, podríem traduir-ho per economia platejada, més que per economia sènior, per economia planejada, que és un tema que la Unió Europea, la OCDE, totes aquestes organismes internacionals estan tractant moltíssim, i l'altre, també molt important, que és l'edatisme. L'edatisme, que és això, una cosa com moltes altres, anticonstitucional, perquè no es pot discriminar la gent per motius d'edat i sexe, ho diu la Constitució espanyola, hi ha moltes coses de la Constitució espanyola que no es compleixen, òbviament, i aquesta és una d'elles. Es discrimina, com veurem amb alguna de les gràfiques que aquí poso, porto molts números, però cap de forma numèrica, tot de forma gràfica, perquè així podem treballar sobre, per no assustar, bueno, aquí ja estic entre economistes, suposo que no hi ha problema amb els números, amb les taules, però normalment quan presentes aquest tipus de coses, millor presentar-les de forma gràfica perquè són molt més assequibles i molt més didàctiques en aquest sentit. Jo parlaré d'aquest concepte, que és el concepte d'envelliment, i des del punt de vista demogràfic. El punt de vista demogràfic, dèiem, bueno, de la demografia que té a veure amb l'economia. Tota la demografia té a veure amb l'economia. És una d'aquestes disciplines absolutament lligada a les ciències socials i absolutament lligada a l'economia. Concretament s'ha parlat de pensions, normalment s'ha parlat de l'envelliment, quan es parla de l'envelliment sempre és el fantasma que ho destrossarà tot. Destrossarà el sistema de pensions, l'estat del benestar, destrossarà el sistema sanitari, però ningú sap molt bé què és això de l'envelliment quan s'utilitza un altre concepte que és molt més positiu, que és el de longevitat. L'envelliment és un problema, la longevitat és una cosa fantàstica, no? És aquesta major esperança de vida que tenim, especialment en el cas de Catalunya. És a dir, si d'alguna manera algú volgués, tornés a néixer i digués, bueno, digue'm un lloc on l'interessés es viurà bé durant molts anys, doncs escolliria Catalunya, probablement. Perquè és aquí és un dels altres conceptes que diré, que és l'esperança de vida. A més de l'esperança de vida, hi ha un altre concepte important en demografia, que és l'esperança de vida en salut. Fins a quin punt estàs perfectament. I aquest és un nou indicador que s'està elaborant actualment en demografia i que té una importància molt important, que és moltes de les coses que s'han dit aquí. Són aquestes de que no és el mateix una persona que tenia 65 anys fa 20 anys, només 20 anys, no cal anar-se a 50 anys, que actualment, per les seves condicions físiques, és completament diferent. Hi ha altres condicions que ara diré. Aleshores, quan parlem d'envelliment, d'estructura d'edats, normalment en demografia, ja ho saben vostès probablement, presentem una piràmide d'edats. La piràmide d'edats, l'última piràmide d'edats que he trobat a IDESCAT, que és l'Institut d'Estadística de Catalunya, on moltes de les dades que hi ha aquí són estretes de l'IDESCAT, per fer aquesta presentació sobre la demografia a Catalunya, que és de la població a 1 de juliol, ja saben, els homes a l'esquerra, les dones, això, la població, des dels 0 anys fins als 100, ben aquí, hi ha més de 100, hi ha gent de 100, 101 anys. Aquesta piràmide, als anys 70,
no arribava als 7 anys, als 100 anys. No hi havia gent als 100 anys i, per tant, no hi havia aquest pic que veiem aquí en aquesta piràmide. Normalment es tenia la població fins als 85 i ja es feia un grup 85 i més, perquè ja 85 i més ja era suficient per reflectir la piràmide de població. Ara ja no es pot fer això, ja no es pot fer un grup 85 i més perquè sortiria com unes barres super, molt grans que no són reals, que a vegades surten. Els que fan piràmides de població es veu una barreta a dalt de tot, com dient, hi ha molta gent que té, no sé, si tallen els 80, hi ha moltíssima gent amb 80 anys. No, és que el que han fet és agafar els de 85 i més, els de 80 i més, i posar-los en la mateixa barra, i per tant surten amb aquest cap de les piràmides. Una piràmide ben feta no ha de tenir aquest cap, perquè vol dir que han agrupat la població al final d'això. Això és positiu, la gent viu més, però si mirem aquesta piràmide, en principi, demogràficament parlant, la piràmide de Catalunya fa 4 dies, l'1 de juliol, a meitats del 21, no és una població envellida. Quin tipus de població és? Aquí en la piràmide aquesta es pot llegir la història demogràfica de Catalunya des de les últimes dècades, de moltes de les últimes dècades. I què llegim, en primer lloc? Pues en primer lloc, ven vostès a l'esquerra posant les edats i a la dreta he posat un eix que normalment no es col·loca en les piràmides de població, però també és important, que és l'any de naixement. L'any de naixement que nosaltres diem la generació, de quina generació ets l'any de naixement, i el que veiem aquí fonamentalment és una piràmide on hi ha un pic que són els que van néixer el 1976, en el cas de Catalunya. És el pic dels baby boomers. Tota l'estructura per edats de Catalunya es defineix a partir d'aquestes generacions, perquè van ser unes generacions extraordinàriament nombroses. No tenen la culpa, no van preguntar-los a ningú, a veure, quants voleu ser? No, es van llançar al món i al parvulari, a primària, a secundària, van ser molts, a la universitat, allà tota una sèrie de gent accedint a la universitat, van ser molts. El pic està al 1976 i la cosa que voldria plantejar aquí és que van ser molts quan van néixer. La piràmide de població era, si tallen per aquí, veuran que és una piràmide perfecta d'aquestes piràmides que nosaltres tenim, i han estat molts tota la seva vida. I ho seran, òbviament, si la natura, el Covid i totes aquestes coses que tenim volen, i Déu, per descomptat, tota la seva vida fins al moment en què accediran, si n'hi ha prou, a les pensions, el que sigui, sempre seran la generació més nombrosa fins que morin. Sempre, segur, seguríssim. Ho van ser al naixement i ho seran quan morin, seran el que tindran la mortalitat més alta de Catalunya, la mortalitat, no dic esperança de vida, perquè aquí hi ha conceptes que són diferents. I el que és important és que marquen tota la resta de la piràmide de població de Catalunya. Els que tenen més de 65 anys són en funció d'aquest grup, que és un grup d'unes 10, de 20 generacions, fins i tot 25, centrat en aquests 65, i que sempre seran els que més hi ha. Si fos un polític, jo faria política, i necessités vots, faria polítiques per aquests, fonamentalment. Es decreta que tindran habitatge gratuït els que van néixer entre tal i tal, perquè tindran molts vots, o que no faria més polítiques. I quan arribin a ser pensionistes, reforçarem el sistema de pensions i direm perquè són els que hi ha més. A vegades, quan surten... ara per ara, no hi hauria d'haver, dic així en condicional, cap problema amb el sistema de pensions. Però aquests tenen 45 anys, al voltant de 45 anys. Són moltíssims. Aquesta població laboralment activa, són moltíssima gent, moltíssima població, i per tant, ara no hauríem d'estar parlant. Quan aquests arribin a l'edat de pensió, sí que tindrem un problema importantíssim. Però vaja, només cal creuar els Pirineus,
anar a França. Per què? Perquè el baby boom va ser 10 anys abans. Per tant, ja sabem el que passarà. Només cal això, agafar el cotxe, se'n van no sé quant, una horeta i creuen la frontera i allí tenen un país que ja va ser el baby boom després de la Segona Guerra Mundial i per tant, Déu, aquí, gràcies al general Franco i a la situació que va crear, el baby boom va ser 10 anys més tard. Per tant, ja sabem què passarà perquè a la resta d'Europa, de l'Europa de la Unió Europea, això va passar 10 anys abans. Per tant, ja estan entrant amb el sistema de pensions. Però vaja, ara per ara, si tots, amb tots aquests cotitzant, no hi hauria d'haver cap problema. No hauria de ser una notícia dia sí, dia també, en els mitjans de comunicació, no? Perquè sí, tenim aquesta població laboralment activa. Ara direm altres coses, com el nivell d'instrucció i altres coses que són importants, però que són moltíssims. I aquest problema amb la natalitat, que és tan baixa la fecunditat, que se'ns va de tant en tant la imatge aquí a l'ordinador. Què podem dir sobre la base de la piràmide invertida? No? Que la piràmide invertida seria si li donem la volta en aquesta piràmide. I la part de baix, fonamentalment d'aquesta base de la piràmide podem dir que la culpa de que la natalitat pugi i la natalitat baixi, fonamentalment, sento dir-ho aquí, és de l'economia. L'economia té la culpa. Sento dir-ho aquí perquè hi ha molts economistes, igual surto, comencen a llançar coses i aquestes coses. Però per què? Perquè podem veure que la natalitat en aquesta piràmide ha pujat quan hi ha hagut una millora econòmica, especialment al mercat de treball, perquè és la part important, i podem veure quan comença a baixar i cau de manera molt important, de manera que la natalitat és molt baixa. Quan? El 2008. Per què? Doncs per la recessió econòmica del 2008. Des del 1997 fins al 2008, la natalitat ha anat pujant. És el problema que tenim, per exemple, amb ara, actualment, aquests individus estan fent batxillerat, no hi ha professors de batxillerat suficients, no hi ha, però es volen construir instituts, nous instituts. Per què? Pues perquè des del 97 fins al 2008, fins a la crisi econòmica, la natalitat va estar pujant. Veiem que aquesta base tampoc és una base invertida. I la natalitat no es recuperarà perquè bueno, molts d'aquests són fills dels baby boomers. Per això, aquest augment de la natalitat es va donar també perquè hi havia molts possibles pares i mares. Actualment no es recuperarà mentre el mercat de treball estigui com està actualment. O sigui, com està la joventut amb les dificultats que té i la joventut que dura. Com que és un país, dèiem, que hi ha l'economia sènior, però l'economia jove actualment és el país on més dura la joventut. La joventut és eterna, quasi, per a algunes persones. I és, això és negatiu, que sigui tan llarga, que estiguis amb 35 anys i encara estiguis buscant l'estabilitat laboral o, en alguns casos, estiguis encara vivint amb els pares. Que passa, també és la situació. Però aquesta, sempre aquesta piràmide de població estarà marcada pels baby boomers. Els baby boomers són els que donen fe d'aquesta piràmide de població. Unes altres fotografies que volia presentar aquí és això de l'esperança de vida. Què és l'esperança de vida? L'esperança de vida, en general, tenim unes esperances de vida més altes del món, encara no ha sortit, sortiran a poc a poc, és per donar així emoció a la presentació d'alguna forma. És l'esperança de vida des de veuen un eix des de 1975 fins a les últimes dades que tenim. I després un altre concepte que també és important, que és l'esperança de vida en bona salut. En bona salut vol dir sense cap mena de problema de dependència. Com ha canviat aquesta esperança de vida? En el cas de la primera, l'esperança de vida ho tinc per Catalunya, i en el cas de la segona no l'he aconseguit, i per tant presento les dades per Espanya, són molt similars. No hi ha dades perquè són dades que es calculen a partir d'enquestes de salut i no hi ha dades d'anual, any a any, com en el cas d'Espanya. En el cas de l'esperança de vida es dona una situació paradoxal, que és
Hi ha una llei de demografia que això aplica a tothom, fins i tot als joves. L'any que ve tindràs un any més. Això passa pels joves també. L'any que ve tenen un any més. Ja poden comprovar, si pregunten als joves, i ho comprovaran així. A tothom li passa el temps. L'envelliment, el pas de la vida, el pas de complir anys, és per tothom, no només per la gent que té 90 anys o el que sigui. Quina és aquesta paradoxa? Aquesta paradoxa és que com més anys tens, l'any següent, tu tens major esperança de vida. O sigui, cada any que tu vius augmenta la teva esperança de vida. L'esperança de vida que tens quan tens, per exemple, tens 65 anys, l'esperança de vida que tenen els que tenen 65 anys aquest any és menor que l'esperança de vida dels que tindran 65 anys l'any que ve. És una paradoxa, és com Aquiles i la tortuga, no? Que deien, abans de que comencés tot el càlcul diferencial, deien, bueno, si a la tortuga li dones un metro de distància d'Aquiles, que era la persona més ràpida d'Atenes, doncs, clar, la tortuga, Aquiles començarà a córrer, però la tortuga estarà fent els seus passos, per tant, Aquiles mai arribarà a la tortuga. Això era abans de tot el càlcul de les derivades i les integrals i tot el càlcul aquest. Es deia, era la paradoxa d'Aquiles i la tortuga. Doncs en l'esperança de vida tenim aquesta paradoxa. Els que tinguin 65 anys l'any que ve viuran més que els que tenen 65 anys aquest any. Per exemple, en el cas aquesta de l'esperança de vida de la gent que té 45 anys, he agafat 45 perquè són aquest pic del baby boomer, quan s'espera, quina és la seva esperança de vida segons el sexe d'aquesta gent que té 45 anys. En principi, a l'any 75, en la generació del 30, els que havien nascut al 30, tenien una esperança de vida 26 i escaig anys per davant. Tenien aquesta esperança de vida del 25 i escaig anys. En el cas dels que tenien la mateixa edat, 45 anys, però l'any 2019, que és l'últim, 2020, el 2019, mirem el 2019, que el 2020 és aquesta caiguda d'aquí, aquí està el Covid. El Covid realment ha fet perdre anys d'esperança de vida en general, també a Catalunya. Però mirem el 2019, tenien 37 anys. La mateixa, tenien 45 anys, però per davant tenien 8 anys més, 8-9 anys més d'esperança de vida. Per tant, això està canviant. Concretament, el 21 encara no s'hauran recuperat les esperances de vida, pel que sembla. Ui. I per tant, probablement encara no s'arribi en aquesta esperança de vida que havia el 2019, perquè encara hi ha algunes coses, alguns problemes amb l'epidèmia. Però vaja, sempre, en quan es recuperi tots els problemes que han hagut en aquesta epidèmia, doncs, es tornarà a tenir aquesta paradoxa cada any que nosaltres tenim. A la mateixa edat l'any passat tenim més esperança de vida d'any. I una altra d'aquestes preguntes que tenim és que les dones en tenen més d'esperança de vida. No sé si són més tranquil·les, els homes són més arriscats, condueixen més, però ara actualment totes aquestes coses que teníem de que fumen molt els homes respecte a les dones, condueixen més agressivament, tot això s'ha anat igualant. Per tant, però l'esperança de vida, aquest augment paral·lel de l'esperança de vida homes-dones, continua, és paral·lela. Per tant, bueno, qui tingui la resposta, això podrà vendre a les indústries farmacèutiques, perquè igual li compraran per poder fer algun tipus de producte que iguali aquesta esperança de vida entre homes i dones. També veiem aquesta caiguda del Covid. I durant això ha passat més o menys durant tots aquests anys que hi ha des del 75, que són les primeres dades que tenim, que podem calcular aquesta esperança de vida, i ha anat passant fins al 2019 amb una petita estabilització d'aquesta esperança de vida durant els anys 80, que encara no sabem molt bé què és. Són problemes que va haver molts accidents de trànsit, és cert, que va haver l'epidèmia, l'altra epidèmia, l'epidèmia de sida,
fonamentalment, i l'augment de la drogadicció. Pot ser això, o pot ser que són generacions, aquestes del 45, que van néixer durant la Guerra Civil i també que arrosseguen problemes des del naixement. Això encara no s'ha estudiat molt, perquè s'haurien de fer estudis de tipus longitudinal que poguessin veure les generacions amb aquests problemes que hi ha. Però bueno, l'esperança de vida, la paradoxa de l'esperança de vida. Com més vivim, més esperança de vida tenim a la mateixa edat. I una altra d'aquestes fotografies, abans de les últimes que volia mostrar, que és l'esperança de vida en bona salut. L'esperança de vida en bona salut també s'ha incrementat de manera molt important. Aquesta esperança de vida en bona salut, què vol dir? Sense cap mena de dependència. O sigui, és l'edat en què no tens, estàs tan pinxo o tan panxa. Depèn dels homes i dones. Ja veiem també, m'ha tallat les dones a la dreta, però bueno, més o menys l'evolució és la mateixa. I el que hauríem de lluitar fonamentalment és en aquesta segona part, que són els anys en què comences a tenir una mica de... No vol dir que siguis totalment dependent en absolut, però ja no tens una autonomia absoluta. Són aquests anys que li resta la divisió entre l'esperança de vida i l'esperança de vida amb bona salut. Amb bona salut vol dir que pots fer de tot. Ara quan es parlava de que, bueno, que són anys en què estàs perfectament i els altres són anys que realment el que caldria fer és eliminar-los. Aquests anys que ja comença a tenir problemes seria fantàstic i sí que s'està fent, s'està reduint, però encara sembla que el que és l'esperança de vida, l'esperança de vida en bona salut, continuen anant massa paral·leles. El que seria perfecte, fantàstic, seria que convergissin aquestes dues, o sigui, que visqués tothom amb perfecta salut. Però ja podem veure a quina edat, no vull assustar ningú, però a quina edat d'alguna manera comencen a tenir alguns petits problemes, no vol dir, però fins a quina edat no tens cap de problemes en aquest sentit, que són els 69, podem dir els 70 anys. O sigui, no hi hauria... no hi ha dades calculades, però probablement, no fa tant, eren els 50-55 i ara són els 70 en què comences a tenir algun tipus de problemes. O sigui que aquesta esperança en vida, en bona salut, és una part positiva de l'envelliment que té. Aquesta part negativa té aquesta part positiva de la bona salut. Dos gràfiques més per veure com han canviat. Una sobre la feina i una altra sobre el nivell d'instrucció, perquè són dues coses que també són absolutament diferents a com eren no fa tant. La feina, bàsicament, el tenim perquè algunes de les paraules aquestes tan malsonants estan relacionats amb el mercat de treball. Per exemple, a les estadístiques, a la població que no està en el mercat de treball, jubilada, per exemple, pensionista, se diu població inactiva. Inactiva, com si diguéssim ahir, sense fer res. I la població que no pot trobar feina, població aturada. Aturada, inactiva, vol dir que no fan res. Que no fan res, ni voluntariat, ni res, no fan res. Són població inactiva, normalment estava relacionat, a més de la jubilació. Hi ha una població inactiva jove que legalment no pot ser activa, que són els 16 anys, que és la primera edat en què es pot entrar al mercat de treball, i els que estan estudiant, que aquests tenen un caire positiu i no estan al mercat de treball, però normalment, que es parlava fins fa poc? Ara veurem que això també és el que ha canviat. Dones que es dedicaven fonamentalment a la família, eren població inactiva, i gent que havia abandonat el mercat de treball. Això té molta relació amb l'edatisme, també. Però havien abandonat el mercat de treball esperant per jubilació. Per mostrar com ha canviat això, bueno, no mostraré, estic mostrant moltes fotografies actuals, poques fotografies de fa temps, però aquesta és la fotografia actual dels homes, no sé si es veu bé, que és les tasses de participació laboral. O sigui, aquí estan només els que tenen una ocupació. Són les tasses de participació laboral a jornada completa. D'alguna manera s'ha fet una... És a dir, tothom que es dedica
8 hores o més, 8 hores, 7 hores, a 7 hores i mitja, i més a treballar. És una pauta d'aquestes masculines, que és una màxima, és l'entrada al mercat de treball, diguem, de la joventut. Aquesta entrada, aquesta gent que durant tot el període adulta està al mercat de treball, i com veiem que cau no al 65, que seria l'edat ordinària actualment de jubilació. Com saben, les lleis aquestes de jubilació han canviat molt últimament. Són dos, et pots jubilar per dos, només et pots considerar, fora de certes professions, als 60 anys et pot dir jubilat. Abans dels 60 anys, si tens alguna prova, doncs ja has de buscar atur, has de buscar atur per majors de 53 anys, perquè el problema aquí no són la població activa, o sigui, no és normalment el que surt als diaris de que faltarà població activa, sinó fonamentalment hi ha un gran problema de falta de llocs de treball. Per tenir un atur, població aturada, una desocupació entre els joves del 50% i entre la població en general, ara ha baixat una mica, però hem arribat al 25-27% de gent que estava buscant feina, el 2013, que estava buscant feina i no en trobava, aquest és un problema important, no és un problema de població. Actualment tenim estem molt contents per un 13% de la població activa, dels que estan buscant feina, de la població que està ocupada i buscant feina, no en troba. I mira que la definició de buscar feina és fàcil, és senzilla, és generosa. Una persona que hagi estat durant la setmana en què se li pregunta una hora rebent salari, rebent alguna remuneració en diners o en espècies, posa la definició en espècies, o sigui, et donen un pollastre o et donen un plat de llenties, està ocupada. O sigui, aquest percentatge d'un 13% vol dir, i d'un 50% entre els joves, això és, ha arribat al 80% en alguns moments, com el 2013. És una preocupació. Què passa? Això els economistes d'alguna manera han de respondre a aquesta població. I després, que parlàvem de l'edatisme, l'edat jove, aquí encara no, l'edat jove en què cau aquesta edat. Si mirem els 65 anys, que és l'edat ordinària, només un 25% dels homes està en el mercat de treball. Només un 25% es podria jubilar als 65 anys. La resta s'ha jubilat abans i comencen a caure poc després dels 60, i cau de manera pràcticament perpendicular. Què passa? Que als 65 anys, el que deien abans, ja està. En quant hi ha aquesta possibilitat de la jubilació, que és carregar a l'Estat el que carregaven les empreses, ja està, que és obligatori, o que la gent s'ho passa molt malament a la feina, podria ser, no sé, que en quan poden, a la gent jubilada la veig molt feliç. La veritat és que la gent que està jubilada, i a la gent que està a punt de jubilar-se, què els hi passa perquè en quan poden es jubilin? Hi ha una pressió per part de les empreses, o és que realment volen deixar d'estar vinculats al mercat de treball? Això són preguntes importants. I la cosa que ha canviat també moltíssim en els últims anys és aquesta participació laboral pel cas de les dones, que abans no arribava, abans estic parlant de la generació nascuda el 1930, doncs no arribava ni al 30%, el màxim de participació laboral. I ara, actualment, els joves i les joves, més o menys, tenen la mateixa participació laboral. O sigui que al final hi ha una mica, però això està canviant. No té gaire sentit plantejar-se encara un model absolutament separat entre, que encara existeix, especialment als països del sud d'Europa, encara existeix, entre l'home que es guanya el pa, que va a treballar remuneradament, i la dona que es dedica a la cura familiar, fonamentalment. No té gaire sentit, però continuem en aquest model, especialment en els països del sud d'Europa. I només per acabar, abans de que... han sortit unes dades de Catalunya del 2011, del 2019, perdó, les últimes dades que tenim, sobre el nivell d'instrucció de la població. La idea fonamental és que això ha canviat, està canviant de manera molt important.
està canviant en el sentit de que cada cop la gent té un major nivell d'instrucció. Aleshores, per acabar, hi ha algunes dades preocupants també en aquest sentit. És cert, aquí tenim la població des dels 15-19 fins als 65 i més que no tenen cap nivell escolar, ni primària ni res. Podem veure que eren un 25% de la gent més gran i que ha anat caent de manera molt important. Encara hi ha un percentatge molt important de joves que no tenen ni cap nivell d'instrucció, ni primària, no tenen ni el certificat de primària. Però aquest és més important en el cas d'aquest percentatge, que són tots aquells que no tenen el graduat escolar. El graduat escolar, jo pensava que aquí, entre la població més jove, bueno, més jove, que els que tenen 60-64, o sigui, aquesta població, això hauria desaparegut. No hi hauria ningú, després de la universalització del sistema educatiu, sense el graduat escolar, que vol dir, era el batxillerat elemental, després es va passar a dir l'EGB, i després ara és l'ESO, l'ESO, que és l'educació secundària obligatòria. Tot això, pensava que tothom rebia el certificat escolar, però no. Encara hi ha un percentatge molt important de joves que es manté el temps, no canvia entre els joves i els no tan joves, i també és molt important aquesta segona. Aquests són els que abandonen l'escola als 16 anys. Quan tenen el certificat d'escolaritat, abandonen l'escola als 16 anys. A Catalunya, el 2019 no haurà canviat mai, és un 30%. Estem parlant de que tothom va a la universitat, de que les universitats estan massa plenes, i tenim un problema aquí importantíssim, que era normal en la gent més gran, normal estadísticament parlant, un 90% de la gent que té 85 i més, que anava caent, però un 90% abandonaven els estudis en quan podien, en quan acabaven el batxillerat elemental i es posaven a treballar, però ara actualment tenim un 30%. Un 30% a nivell europeu, a nivell occidental, és una burrada. Tenim un problema importantíssim i, a més, jo pensava, dic, bueno, miraré aquestes dades i demostraré, no?, que mentre que la gent com més gran és, més nivell d'estudis tenen, i ara actualment els joves tots tenen més del graduat escolar. O sigui, han fet un batxillerat, una formació professional, una universitat, tots tenen aquest... Aleshores, veient un 30%, dic, mare, Catalunya té un problema greu i també un problema relativament a altres països de la Unió Europea. Aquest 30% és excessiu. Vol dir que hi ha una gent que abandona l'escola abans de tenir, si més no, una formació professional, una professió, algun tipus de amb l'ESO no tenen cap mena de professió i es col·loquen, sí que era un 90%, sí que els que tenen actualment, estan en jubilació, era d'un 30%, però l'interrogant és, i per què no ha continuat caent? Per què la joventut tindrà, els que es jubilen ara i els que es jubilen endavant, tindran aquest nivell d'instrucció tan baix o relativament tan baix? Això m'ha sobtat, no? Quan preparava això m'ha sobtat, perquè això és un problema important. Però això ho dic fonamentalment, ho posava fonamentalment per aquesta persona que està pressionant ara des de València, bueno, ara ha acabat la campanya, perquè els bancs facin el favor d'obrir oficines o de no tancar tantes oficines, perquè diu és la gent gran la que té dificultats digitals. Jo dic, bueno, ara ensenyaré que pràcticament aquests que poden tenir un nivell d'instrucció baix pràcticament ha desaparegut. O sigui, la gent gran que arriba ara igual no té les mateixes dificultats en aquest sentit, perquè té un nivell d'instrucció, ja saben que hi ha una llei que com major nivell d'instrucció tens, major és el reciclatge que fas en aquests tipus de temes. Però veient aquest gràfic, la veritat és que la situació és preocupant entre els que s'estan jubilant i els que vindran darrere. No es veu cap canvi en aquest sentit. I després tenim els altres, que són els que tenen els que teòricament tothom hauria d'estar aquí. Ja veiem que són els universitaris,
els colors me'ls ha canviat una mica, eren més contrastats, però els de dalt de tot són els universitaris, els de baix els que tenen els cicles formatius de grau superior actualment, o com es deia abans, les maestries i totes aquestes coses, i la de baix són les de formació de batxillerat. Queda els universitaris, que són al final, fins al 100%. Sí que hi ha una quantitat d'universitaris important, però bueno, d'universitaris, el que surt a les notícies que tothom és universitari, bé, tothom és, un 30% tenen un títol universitari, 30%, segons la Unió Europea, fins a un 40%, després estan els que tenen el cicle formatiu de grau superior i s'arriba a aquest 40%. Si no fos per ells, la veritat és que un 30% és un percentatge baix. És mentira que tothom sigui universitari a Catalunya o que tothom accedeixi a la comunitat, a la universitat. El problema que tenim és que hi ha un percentatge molt alt i que no està canviant per les noves generacions que arriben als 65 anys, veig que no està canviant, que abandona els estudis quan abandona els estudis als 16 anys, en quan pot. Per tant, de les noves generacions i de l'envelliment demogràfic sí que cal actuar en aquest sentit, en fer que aquesta gent assoleixi un nivell d'estudis com a mínim a nivell d'estudis mitjà o de formació professional. I res, amb això són les fotografies que volia presentar. Moltes gràcies. Aquí està el Centre d'Estudis Demogràfics, sempre amb la porta oberta, igual que l'Institut d'Estudis Catalans, per qualsevol cosa que puguin tenir. Moltes gràcies. I deixo no, moltes gràcies. Moltes gràcies, Pau Miret. Ha sigut una explicació molt clara i en alguns casos inclús contundent, en el sentit de que algunes explicacions que ens has donat són realment xocants i francament donen que pensar. Bé, no és la nostra tasca la política demogràfica, si és que en demografia és correcte o ètic parlar de política demogràfica, però almenys ja ens ha situat en un escenari de què és ara i respecte a el que eren els darrers 50 anys. Passo la paraula a la Isabel Sierra perquè una mica faci un petit canvi, però ens expliqui quines són les conclusions i quines són les propostes que el que ha dit abans la Maite Soler han elaborat aquests grups de treball que han col·laborat amb l'estudi Sèniors de l'Economia i dones el... Gràcies. Isabel, tens la paraula i moltes gràcies. Moltes gràcies a tots per convidar-nos a explicar una miqueta els resultats d'un treball que, com comentava la Maite Soler, doncs, el vam fer amb molta il·lusió, partint de zero, perquè vam conèixer algunes de les persones que havien col·laborat o que han col·laborat en els grups de treball, les coneixíem prèviament, però d'altres que les vam anar a buscar i molt amablement i de forma voluntària i molt, molt col·legiadament, doncs vam estar treballant durant 5 mesos, aprofitant la dinàmica també, que també va ser bona dintre de tot dels TUMS i de les reunions virtuals que tots vam aprendre a fer durant el tema de la pandèmia i que ens han servit una mica per posar-se d'acord amb algunes coses, amb altres hem tingut controvèrsies i amb altres doncs, hem acabat constatant fets que ja teníem una mica en el cap i que l'avantatge d'haver fet un treball així és que ha estat interdisciplinari en el marc del Col·legi d'Economistes, però no només hi havia economistes, evidentment, i a iniciativa del Centre d'Estudis Econòmics i Socials que volíem entrar en aquesta dimensió de l'edat, per el que comentava abans el Lluís com la Maite, i de la importància d'aquest sector de població, no? Que no són persones i com tu deies, Eduard, doncs en el sector, i aquí penso que tenim persones representants d'entitats de persones grans, ja és un consens dins de persona gran, no? No, el tema de gent gran ja fa un temps que va canviar. Llavors, per aquestes mateixes consideracions que feies, no? Són un col·lectiu, però cada vegada més nombrós, com comentava el Pau, i cada vegada més divers també. És a dir,
teníem una realitat fa un temps, a nivell sociològic no es parla tant qualitativament, no? Però era més homogènia les persones grans fa 25-30 anys a nivell d'estudis, a nivell de segmentació de la feina a la llar i a la feina fora de casa. Ara tenim una diversitat molt més gran entre el col·lectiu de persones grans i això requereix doncs, no només tenir en compte com a un terç de la vida, no? Que és quantitativament els anys que vivim per sobre dels 65, sinó també una qualitat de vida també molt diferenciada. Llavors, amb aquest treball, que per cert no el teniu, però us el podem enviar, tots els que heu dit, la vostra adreça de correu electrònic, hi ha dos documents, un que és el llarg, que respecta o representa tot el treball fet a nivell d'anàlisi i de propostes, i un altre que és més reduït, que és el de les propostes més concretes per sectors, no? Que és el que intentaré resumir avui, perquè no... M'agradaria o ens agradaria poder tenir una mica de conversa amb vosaltres sobre el que considerem que són reptes de futur. És a dir, sortim d'aquí amb la idea de què hem de fer o què podem proposar que es faci. No? En tot el treball vam tenir en compte dos eixos principals que travessaven tot el discurs de tots els grups, que com ha comentat la Maite eren aquests quatre i un altre que era més d'innovació, el tema de salut i benestar també es va incloure perquè és un dels factors principals, fonamentals de la vida de les persones grans, però evidentment no l'única i per això volíem deixar molt clar que l'abordatge de l'estudi era la persona gran com a ciutadana, per dir-ho així, no només com a consumidora de serveis de salut. I per tant que no és un, com passa en moltes actuacions polítiques, doncs en l'àmbit estatal, en l'àmbit autonòmic, en l'àmbit local també fins i tot, com que es reserva el tema de les persones grans com serveis socials. I clar, això limita moltíssim la percepció fins i tot del que és la persona gran, perquè l'exclou d'altres polítiques com és el tema de la participació ciutadana, com és el tema dels esports, de la cultura, etc. Per això una eix que travessava tot era l'anar contra l'edadisme, és a dir, com identifiquem aquesta tendència a la discriminació per edat, inconscient a vegades, no? Cultural, però no deixa de ser discriminació. I per altra banda, com incloure aquesta realitat de les persones grans en totes les polítiques, si li podem dir, no? És a dir, que una cosa que podríem suggerir és el govern de la Generalitat de Catalunya, ja que estem a Catalunya, que es pogués fer com un pla d'intervenció, un pla de detecció, d'atenció i de promoció de l'envelliment de les persones i de l'atenció a les persones grans en totes les esferes de la vida, no? No només des dels serveis socials. Després, altres aspectes també col·laterals, que eren tres consideracions que vam tenir amb tot el discurs, és a dir, perquè fos una mica homogeni en tots els casos tractéssim, també aquest tema que comentàvem que era necessari fragmentar una mica o diferenciar entre grups d'edat, no? No diem quins són els límits dels grups d'edat, de 65 a 70, però sí que la dimensió longitudinal de la vida de la persona gran amb aquesta diferenciació d'una persona de 65 a una de 95 o 100 anys. No? És a dir, no tractar el grup com homogeni, sinó mantenir aquests grups d'edat. Després, la dimensió del gènere, com comenta el Pau, doncs és un tema que és diferenciat en moltes coses, hem vist diferències, no? De les estudiades entre homes i dones. I després aquesta dimensió de nivell socioeducatiu i econòmic, no? Que també és un, com sabeu tots, és un eix de desigualtats amb el gaudi de la qualitat de vida de les persones, no? Dels serveis que poden accedir, dels béns als que poden subscriure-us. Aleshores, ara seran aquestes conclusions més generals, però en el document sí que hi ha aquestes diferenciacions per aquests tres eixos, eh? Els grups d'edat, el gènere i la situació socioeconòmica i de nivell d'instrucció, que a vegades va relacionada.
Aquests són els grups que vam treballar, no els tornaré a dir, perquè una cosa era l'eix treball. No? L'eix treball és jubilació i mentre estan en el món del treball, doncs què va passant, com comentava abans la companya Soler, què va passant en els últims anys de la vida, no? I, laboral. Llavors, bueno, tots sabem que hem tingut una estructura social molt fonamentada en el món del treball, postindustrial, que ara es considera una certa revolució també a la introducció de les tecnologies, doncs, per dintre del món del treball, per totes les edats, i també per les persones que estan en aquests processos de final de vida laboral que no han fet una alfabetització digital, però no necessàriament, el que estàvem dient, que és un concepte edadista, no necessàriament han de ser totes, com a bloc, les persones grans no saben utilitzar les tecnologies, és una frase que discrimina i que no és certa. No? Té més a veure amb nivell educatiu, té més a veure amb la capacitat d'aprenentatge que no amb l'edat. I això és una cosa que hem de treure de l'àmbit de l'empresa, de la cultura de l'empresa. No? També el tema de la tendència a les prejubilacions, que ja han hagut, va començar la banca, escandalosament, als 53 anys jubilava, doncs veure de quina manera aquesta millora de la qualitat de vida més gran doncs fa que les possibilitats de treballar, no l'obligatorietat, però sí les possibilitats, es puguin tenir més en compte. Bé, després parlarem de les propostes. Després l'altre eix era aquest del talent i el voluntariat, lligat no només a el que entenem o fem com voluntariat, que és la cura dels altres, que és molt important, perquè aquí a Catalunya té moltíssimes entitats de voluntariat, la FATEC, que no sé si el seu president està aquí present, ara no, està aquí, sí, el Josep Quitet, gràcies per venir, doncs coneixen tota la feina de voluntariat que es fa arreu de Catalunya i que molta està relacionada amb el suport a altres persones, no? El suport a persones també grans, o a infants, o immigrants, etc. Però també hi ha tota una dimensió que és aquesta de la capacitat que té una persona de transmetre coneixements, de compartir l'acompanyament de la creació d'empreses o de qualsevol altre àmbit, no? No només de l'economia, com dèiem, sinó de l'àmbit de la història, de l'àmbit de la filosofia, de l'àmbit de les humanitats, de qualsevol sector amb el que una persona ha estat i és experta, perquè no es deixa de ser expert per complir anys, no? I que no trobem la manera de generar una dinàmica de reconeixement d'aquest talent i d'organitzar-ho de manera que les persones es puguin escriure a seguir treballant a fi de en benefici social o fins i tot cobrant, perquè tenim per què no s'ha de poder remunerar d'alguna manera o compensar d'alguna manera una prestació de temps i de coneixements, no? Silver Economy ja hem parlat una mica més, però ja ho comentarem en temes de propostes. I l'àmbit de qualitat de vida ens vam referir a tot el que és la salut, tot el que és els serveis socials i tema de residències i de llars per... Saben que en el moment de la pandèmia doncs, hem viscut disfuncions importants, no?, en els sistemes sanitaris i socials, que ens han posat d'alerta una mica de quins són els canvis que s'han de fer, però a banda d'això és que quan vivim més anys hi ha condicions diferents, no? Condicions diferents en aquests 30 anys entre els 65 i 95 que podem acabar vivint, doncs les situacions dels habitatges, per exemple, s'han de entomar, com els arreglem, si el canviem de lloc, si anem a un lloc més petit, si els hem d'arranjar, etc. No? Adaptar la vivenda per això, per millorar la qualitat de vida i també tota la part de l'entorn, no? De l'entorn urbà, dels transports, de l'accessibilitat als carrers, etc. I finalment aquest nivell d'adaptació als canvis que dèiem, bueno, som les persones les que ens hem d'adaptar als canvis tan ràpids que anem tenint a la societat, o és la societat, i vol dir el mercat, i vol dir les lleis, i vol dir les administracions, les que també han de tenir en compte que no tothom és estàndard i que, vull dir que hi ha diversitat tant quan ets jove com quan ets molt gran,
i poder fer aquesta participació d'aquests col·lectius perquè aquests canvis doncs agafin, no? Malament i quedi gent fora del canvi. Aleshores, bé, amb això, són, com que es veu, no cal que el repeteixi, aquí he posat en blau una mica quin és l'element principal, a qui ens hem de dirigir. Quan deia la Maite Soler, volem que això arribi a altres col·lectius i a altres entitats, i bueno, a qui li has de dir això, no? Aquí ara us ho estem explicant a vosaltres, però per evitar l'edadisme a l'entorn laboral, doncs han d'haver-hi unes actuacions, igual que hem hagut de fer plans d'igualtat, doncs perquè hi hagin mateixes condicions d'accés i de tracte d'homes i dones en l'àmbit laboral, doncs aquí a lo millor s'ha de fer també un pacte per arribar a això. En què ha de consistir? Bueno, doncs s'ha de diferenciar també si són grans empreses, si són petites empreses, però en tot cas el que veiem que s'ha de generar aquesta nova criteri, no? de positivisme cap a les persones grans i no de negativisme com és fins ara. Poder fer que les empreses puguin fer, o les empreses o algú paral·lel, per a empresari, preparacions davant la jubilació. També hem trobat que hi ha a vegades com una ruptura molt gran entre has complert els anys, adeu-siau, i no hi ha res més, a lo millor una festa d'acomiadament, no? Però una preparació cap al temps d'oci, és a dir, per a les finances, per a mil coses que van canviant a la vida ordinària de la persona quan es jubila, que moltes, bueno, seria un acompanyament igual que es fa quan entra una en una empresa o quan entra en un lloc de treball, també quan s'acomiada, no? La generació d'aquesta lent intergeneracional dintre de l'empresa, és a dir, que no només no hi hagi una segregació de les persones grans, sinó al contrari, no? Que les persones grans puguin acompanyar també els novells o els júniors en fer els seus processos d'aprenentatge dintre de l'empresa. Això també li pot donar un valor específic i un paper molt concret a la persona gran amb experiència, amb expertesa, i també el que dèiem d'afavorir la jubilació parcial quan es desitja, segons quins casos, evidentment, i la persona ho vol. Amb el tema del talent, és això, el que dèiem, el talent va o pot anar més enllà de la feina, no de la feina remunerada, i com posar això en rellevància, és un tema que afecta més a la societat, potser requeriria campanyes de tipus social, actuacions concretes a nivell de municipis, d'ajuntaments o d'entitats també, en el sentit aquest de poder orientar abans de jubilar-te, del reconeixement del talent, no? El reconeixement del talent com dintre del sistema universitari, per exemple, unes formes claríssimes d'identificar qui està qualificat per què, i en l'àmbit de l'empresa també, doncs poder tenir aquesta possibilitat per les persones que ja estan jubilades i que volen seguir mantenint-se actives a nivell de transmissió de coneixements. I també la connexió d'aquest voluntariat a les necessitats socials. Ha d'haver-hi una certa correspondència entre el que cal a nivell social i el que les persones poden oferir, no? I amb això és important el paper de les entitats, per exemple, o de les administracions també, en col·laboració amb les entitats, perquè és una forma de que quan les necessitats socials van canviant, el voluntari també, o la voluntària també pugui anar-se veient reflectit com a útil en aquell sector, no? I abans el millor, el que comentava abans el Pau, a nivell de manca de coneixement o manca de capacitació de les generacions més joves, que jo he vist que és molt preocupant també, perquè és molt difícil que quan acabes una formació, després al cap de 10 anys et reenganxis a fer una altra formació, és a dir, són generacions que es quedaran amb l'ESO, doncs a lo millor persones grans que puguin acompanyar amb la seva expertesa i amb el seu coneixement amb aquesta una mena de tutorització del món laboral de les persones més joves.
A la Silver Economy, a veure, hi ha moltes coses a dir, que té, però sí que el que he volgut reflectir és que no és només un tema que afecta el mercat, com a què produeixen per les persones grans, sinó també els consumidors, les persones grans com a consumidores que siguin actives i proactives amb la defensa de drets també com a consumidors, és a dir, que amb la participació prèvia, perdó, de què volem que produeixin per nosaltres, no només comprem el que ens ofereixen, sinó que també volem dir què és el que realment necessitem i com ha de ser. Estem parlant de tecnologies, estem parlant de viatges, estem parlant d'oci, de cultura, etc. És a dir, no ser simples consumidors, sinó també propositors o prescriptors, no? També de quins tipus de productes i serveis necessitem i com han de ser. I després, en quant a això de l'adaptació als canvis, el que dèiem era que hi hagi un criteri d'inclusió. El que dèiem al començament, és a dir, no és, bueno, fem un producte, fem un servei i s'adaptaran, no? Sinó, i fins i tot dintre de les administracions també, no només la gent que es queixa amb certa raó de la digitalització excessiva, com diríem, que no hi ha opció a fer d'altra manera. És a dir, és com una mena de mandat, no? de que s'han de fer les actuacions de tots els registres, etc., només de forma virtual, doncs també està generant, com hem vist, no només amb la banca, però també amb l'administració, doncs un sesgo, un biaix, diguéssim, de capacitats. És a dir, que hi ha persones que ho poden fer i altres que se senten doncs bastant amb dificultat d'actuar com a ciutadà normal perquè li impedeixen o li fan una transició massa ràpida, no? Massa ràpida quan potser el que necessites és una mica més de temps i d'acompanyament. El tema de vida a l'edadisme amb la imatge, pensin-nos més amb el que veiem en els mitjans de comunicació, els que presenten les notícies, qui són els protagonistes de les sèries, qui són, és a dir, quin paper tenen les persones grans amb la imatge pública, a nivell de ràdio, televisió i mitjans de comunicació, molt poca, i si hi és, em sentit més aviat negatiu, amb estereotips negatius. Llavors és una tendència que és molt sociològica, molt subtil i molt difícil de veure cap a on es pot modificar això, però és un dels temes que hem identificat. Després, el tema de l'habitatge, com he comentat abans, i els entorns de vida, doncs també s'han de pensar i revisar. Estem parlant del mobiliari intern, de l'accessibilitat, dels banys, de la seguretat a la llar, de 1.000 productes també que poden estar relacionats amb la qualitat de vida i benestar i la seguretat de les persones a la seva llar, perquè el que volem és que visquin el més temps possible a la seva llar, que és el que la gent demana, no? No demanen anar a una residència, molt poca gent, i en tot cas, en aquests models d'atenció haurien de ser integrats el model social i el sanitari. No sé si vosaltres heu tingut que fer gestions, segurament sí, per algun familiar o el que sigui, per la llei de dependència o per qualsevol altra gestió a nivell de suport, i és una mica un calvari, no? A veure quina finestreta has d'anar i anar amb un paper amb aquesta, després amb l'altra, després no sé què, doncs t'has de convertir en un expert quasi de l'administració. I a banda de que el tipus d'atenció que se li dona a la persona gran, i quan més gran és, més integrada ha d'estar, tant a nivell de salut com de les seves necessitats socials, econòmiques i de lloc de vida, no? I finalment, bueno, el que dèiem en relació també a l'àmbit, perquè aquí repartim una mica feina per tothom, com veieu aquí l'empresa, l'administració, també a la societat en general, hi ha unes tendències, no?, que ja existeixen, no ens les inventem, en el tema de les ciutats inclusives i les ciutats amigues de les persones grans, que van en aquesta línia, no?, de fer que puguin participar més i estar més actives i que l'entorn estigui més adaptat a les seves necessitats, però també hi ha actuacions que s'han de
procurar a la població, és a dir, que no només les ha de demanar a la població, sinó que les ha de tenir a l'abast, com sobretot els projectes d'envelliment saludable, no? Que tenen a veure, doncs, això amb l'alimentació, amb l'exercici físic, amb allargar la vida. No és casual que ja estem allargant la vida, no només és perquè tenim menys malalties, no és perquè quan tinguem més les malalties ens les saben curar millor, que també, també és perquè tenim menys malalties i és perquè ens cuidem més, amb la qual cosa aquí tot el tema de capacitat econòmica també pot donar un esbiaix, és a dir, no tothom pot tenir accés als mateixos programes i serveis, però la tendència és que, bueno, que a nivell internacional i a nivell europeu, doncs, que hi hagi una responsabilitat de les administracions o de les empreses des de salut laboral, etc., a afavorir els entorns de salut i els hàbits saludables, no? I en aquest sentit, doncs, bueno, són polítiques i actuacions que s'han de poder conjugar, diguéssim, amb les més assistencials, eh? Simplement dir, a veure, la longevitat és positiva, l'envelliment, a vegades aquesta, si el Pau vol comentar, la longevitat és positiva, és un aspecte positiu de la societat, més anys s'han de portar més qualitat de vida, és a dir, no és un tema només de viure més, sinó de viure millor, durant més temps. I atenció especial a les dones, perquè és veritat que viuen més, però viuen les que estem ara amb les generacions d'ara de dones de 80, 75, 85 anys o 90, són dones que no han tingut, no han cotitzat a la seguretat social i estan en condicions de pobresa. És un gruix de població que està especialment carenciada, no? En l'àmbit de la Silver Economy, doncs el missatge principal és molt bé, serveis, productes orientats a un col·lectiu de consumidors, però tenint en compte la participació de la gent abans de fer les coses o durant es fan les coses, és a dir, no obligar o no condemnar les persones a que s'hagin d'adaptar als productes, sinó que estiguin prèviament dissenyats en col·laboració amb les persones que han de ser usuàries, no? Les tecnologies no deixen ningú enrere, sinó, és a dir, la valoració aquesta que us deia al començament de la diversitat, no tothom pot fer el mateix al mateix moment, doncs aquesta adaptació a la diversitat, els llocs de vida, ja ho hem dit, s'han d'adaptar a nivell de barri, a nivell de ciutat i canvi de model residencial, i el reconeixement i respecte. Això és són coses que, com veieu, algunes són fàcils de transmetre, dius, bueno, això ja m'imagino aquí li hauríem de poder dir, i altres que són més subtils o que són més lentes, però que en polítiques actives de reconeixement del talent i de concreció també a petita escala, de poder fer que aquest talent sènior pugui circular i tingui condicions d'arribar a la societat, no? amb una finalitat d'ajuda, però també de respecte cap a la persona gran, doncs seria la millor manera d'aconseguir aquest reconeixement. Fins aquí una mica les conclusions. Quan les rebeu, doncs ho podeu mirar tot i veure que hi ha alguna cosa que ens hem deixat i hi ha moltes que estan molt més concretes, no? Però clar, aquí el que ens preguntem nosaltres quan acabem això, aquest treball, diem, bueno, i com hem de fer aquestes coses, no? I és unes preguntes que jo se m'han acudit ara, però bueno, poden haver d'altres a la taula que sorgeixin, no? Potser sona molt idealista o molt agosarat, però es comencen els camins i acabes trobant resposta en molts llocs, i tampoc comencem de zero, hem recollit iniciatives que ja estan funcionant i es tracta de generalitzar-les o de fer-les més sòlides, no? Com el que dèiem del voluntariat, com el tema de les ciutats amigues, com el de les reformes dels habitatges, és a dir, hi ha moltes iniciatives que ja estan funcionant però no es consoliden amb prou garantia de drets, per dir-ho així, no? Com fer que canvi aquesta cultura empresarial en els moments que estem de fragilitat també de les empreses, no? Respecte al talent sènior? Com fer canviar aquesta idea de que surt més a compte, no? Jo no sé si els economistes, jo no soc economista, jo soc del sector de la salut i el benestar, podem convèncer les empreses de que
d'això, de que contractar persones joves està molt bé i bueno, tots ho necessitem i està molt clar, però que no és una cosa contradictòria amb l'altra. Eh? És a dir, que no has de triar o jove o faig fora el sènior. No? I s'ha creat aquesta il·lusió de que això ha de ser així i si realment és una veritat o és una creença que s'hauria de poder transformar. Com facilitar la participació activa de totes les polítiques, és a dir, com fer que les persones grans puguin estar presents, els que esteu aquí amb entitats, doncs podeu tenir experiència amb això, no? Quina percepció teniu de si realment se us convida a consells, etc. Hi ha ajuntaments que tenen consells de gent gran, no? Però finalment quina és l'eficàcia, no, de les seves propostes o sobre quins temes els interessa parlar, són representatives, no, de la població. Com influir en la producció de béns i serveis com a consumidors actius, el que comentàvem abans, eh? O com ajudar o com dissenyar el futur de la mà dels experts, és a dir, les persones que treballem per les persones grans, no, més joves que jo també, i els propis usuaris o beneficiaris dels serveis, és a dir, com interactuar per anar fent un procés de millora contínua, no? Amb tots els projectes, les activitats, les recomanacions, les reivindicacions que puguem fer per millorar les condicions de vida de les persones grans. No? Aquestes són una mica les preguntes que tant als companys de la taula com a vosaltres, com que ara ja hem acabat de parlar els que estem aquí, doncs voldríem llançar, igual que qualsevol altre que tingueu d'altres intervencions. Gràcies. Moltes gràcies, Isabel. Ha estat realment, en pocs minuts has volgut i has pogut reflexar les principals conclusions i propostes. La veritat és que el temps se'ns ha anat i ja és hora de que hem d'acabar l'acte per circumstàncies, doncs, de disponibilitat de la sala, etc. Doncs vull fer, en primer lloc, un agraïment molt fort a la vostra presència o a la vostra audiència en aquest acte i, en segon lloc, una invitació a que a totes aquestes preguntes que hem formulat i que segurament moltes també ens les formulem nosaltres en relació a l'activitat dels sèniors, a l'economia, de la influència de l'economia en la nostra vida, del que podem encara fer i del que creiem que s'ha de fer, us convido a que participeu a qualsevol de les tres entitats, sigui el Col·legi d'Economistes de Catalunya, la Comissió d'Economia Social, sigui a la Societat Catalana d'Economia, que no tenim un grup específic al respecte, però que estem oberts al respecte de tenir-lo i a col·laborar amb l'activitat dels sèniors, i també a l'entitat promotora, al Centre d'Estudis Econòmics i Socials, en el qual us podeu dirigir, doncs, per presentar propostes o per fer comentaris, etc. Lamentablement avui no podem ja rebre més comentaris o preguntes, com hauria sigut el nostre voler, però creiem que tant l'explicació d'en Pau Miret com la intervenció de la Isabel Sierra, així com les paraules introductòries d'en Lluís Alegre i de la Maite Soler, ens han parlat molt clarament de la situació dels sèniors i, doncs, amb aquest agraïment i amb aquesta invitació hem de donar per acabat aquest acte i ens veurem segurament en properes vegades. Molt agraït a tots i a reveure.